Bon vespre i benvinguts una setmana més a la tertúlia proscrita. Bon vespre, Albano Dante Pachín. Bon vespre, Josep Costa. Bon vespre, com estàs? Jo bé, us sembla si comencem amb bones notícies? Vinga, va. No acostumem a donar de bones notícies. Ha caigut el govern. No, te creu, però aquesta no te la puc donar. Però bueno, fa uns dies que anem dient, us donarem notícies. I dic, bé, donem notícies. Primera, farem una especial tertúlia el dilluns després de les eleccions, el dilluns 24 de juliol, però per acabar aquesta primera temporada, que nosaltres estem contents, que com ha anat, i crec que la gent, cada vegada hi ha més gent que ens segueix, pensàvem que estaria bé reunir-nos tots plegats una miqueta, i per això proposem el 27 de juliol que tots aquells que vulgueu vingueu a fer una tertúlia conjunta amb nosaltres, ens podeu preguntar coses i la fem en directe. I ja acabarem tots aquí? No, és que no la farem aquí. Ah, vale. Aquí és la trampa que hi ha. Dic, perquè si no... Jo crec que no, Mira que la sotana aquí fan cabre gent, Però nosaltres no hi cabríem tots. No hi cabríem tots. Crec que serem una mica més, per sort. Llavors, la proposta és que vinguin a l'auditori de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals de la Blanquerna de Barcelona, al Raval. Tota la informació, primer rebrà un correu demà als subscriptors i seran els primers que es podran apuntar a aquestes places que hi ha en aquest auditori, i si s'obren places les obrirem a tothom, perquè això també es fa gràcies als subscriptors de VilaWeb, així que si encara no ho sou, apunteu-vos i ajudeu-nos a fer un millor diari i unes millors tertúlies proscrites. Què us sembla? Molt bé, o sigui que 24, especial eleccions, i 27, cara a cara. Amb la gent, preguntant-nos. Us sembla? Tertúlia en directe. Durarà una mica més, no?, que les normals. Bueno, ja veurem això. I ho gravarem? Ho gravarem i ho emetrem en directe. Ah, vale. Sí, ho emetrem en directe. No amb aquest fals directe que fem ara, sinó en directe. Va, comencem la tertúlia, que tenim coses per parlar. Comencem tertúlia. Què et queixaves ara de la... No, dic que la propera careta podríem sortir fent el pi o fent malabars. Podríem fer una careta d'estiu, ja, perquè ja amb els colls alts i tal... Estiu ja acabem. Jo crec que la temporada que ve, no? Va, pensem una... Va, una diferent per la temporada que ve. Farem sortir l'Aleix també, que està aquí sempre cada dia. És veritat. Si us sembla, A mi em va bien que no. Però bueno, va, centrem-nos en el que venim a parlar de política. I si us sembla, començarem parlant del català, un tema que no parlem mai, no? Que mai parlem dels atacs que pateix el català, i una setmana més tenim nous atacs, tenim noves notícies al respecte. La primera, ahir el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va imposar una troncal més de castellà en 3 escoles. De moment no sabem quines escoles, perquè una de les curiositats és que van anunciar que han pres aquesta decisió però no han informat a les parts. Algú poc habitual, no, Josep? Això és una tendència cada vegada més habitual, però encara no és normal i tampoc està prevista la llei, que jo sàpiga, això de fer comunicats de premsa i enviar whatsapps als periodistes sobre decisions que encara no saben les parts. Però bé, hi ha una part de tot això que és que potser la gent reaccionarà i tornarem a centrar-nos i deixarem d'intentar evitar el conflicte. Jo crec que alguna vegada ja ho havíem comentat, que el nacionalisme català ve d'aquesta tradició que amb el tema lingüístic i amb aquesta, diguéssim, preocupació per la cohesió social i que la llengua sigui un tret compartit del país, que no sigui objecte de conflicte, etc. Ens hem acostumat a no respondre als atacs a la llengua, sinó que hem intentat com evitar el conflicte i sempre situar-lo en els marges, i sempre que algú atacava la llengua era com no podeu atacar la cohesió social, no podeu... Però clar, és que hem arribat a un punt que és evident que aquesta és l'estratègia, no? Que és evident que és trencar la convivència, que és polititzar qualsevol discrepància en matèria de política lingüística, fer-ne partidisme, és a dir, tot allò que el nacionalisme català havia intentat evitar durant els últims anys les últimes dècades, ara, evidentment, els adversaris de la llengua hi juguen a trencar-ho i a portar-nos per un altre camí. I ara ens trobam amb això, que quan governen partits teòricament favorables a la llengua no fan gaire res, intenten no fer gaire soroll, intenten no remoure gaire el tema,
i la llengua està en el centre del debat i està en el centre de la campanya electoral perquè li posen els que hi estan en contra. És a dir, no és mai un argument de campanya el defensar la llengua. Els partits que som teòricament partidaris de defensar la llengua no en fan bandera en campanya. En canvi, els que volen carregar-se la llengua en fan bandera constantment. No, i que, a part, és a dir, mentre està governant el Partit Socialista, no? Que en principi aquí arriba uns acords i tal, els jutges van fent per la seva banda, per altra banda, no? És a dir, que no, tampoc es necessita que estigui governant Vox, perquè... Sí, no, o sigui, tot el que ha passat fins ara, diguéssim, és governant l'independentisme al Principat, diguéssim, governs de progrés al País Valencià i les Illes, el govern més progressista de la història a Madrid, amb taules de diàleg, amb tot això, i al final encara no ha passat res, diguéssim. Bueno, el govern de les Illes el van investir la setmana passada, el govern del País Valencià avui, segurament, sí, i encara no han tingut temps de fer res. És a dir, tot el que passa diguéssim, desfavorable està passant sota governs teòricament amics de la llengua. Per tant, vol dir que no es fa la feina. És a dir, quan tota la gent que ara posa el crit al cel pels atacs a la llengua està governant, no fa res per defensar-la ni per avançar. Jo la primera qüestió que crec que tinc moltes ganes de dir és una cosa que hem repetit moltíssimes vegades, però com que l'engany persisteix, l'hem de repetir. Quantes vegades ens va dir Esquerra Republicana, Gabriel Rufián, el govern de la Generalitat, els consellers d'Educació que havien blindat la llengua a les escoles? Quantes? Moltes. I cada vegada que ho deien, vam ser molts els que vam dir que, escolta'm, això no és veritat. I cada vegada ha quedat clar que qui advertia d'això tenia raó. Malgrat això, en comptes d'admetre que potser anaven equivocats, seguim intentant anar pel mateix camí. I això té dos problemes. El primer problema, que estan intentant anar per un camí que és evidentment inútil, però encara més greu, té el problema de que manté la ficció de que tu pots, diguéssim, contemporitzar amb aquesta força. No? Perquè si tu tens uns jutges que fan el 25%, etc., no, dius, no, perquè nosaltres farem això per impedir-ho, no, vetllarem pel no sé què, no només no t'hi estàs enfrontant de manera efectiva, sinó que estàs desactivant el conflicte, li estàs dient a la gent tranquil·la que això ho podem solucionar, quan és evident que no. I per tant, es converteixen en còmplices involuntaris, segurament, no em vull imaginar. Ara, en còmplices per inutilitat, per la decisió conscient de no plantar cara, la decisió conscient de donar la batalla per perduda, perquè arribats a aquest punt, jo no crec que ningú, de veritat, pugui defensar que hi ha alguna cosa a fer en relació a la llengua catalana que no sigui la confrontació directa. Tu abans deies, i quan dic la confrontació directa, que sembla que algú es podrà posar les mans al cap, dic mirar la realitat i actuar en conseqüència. I la primera cosa que s'ha de fer és dir, l'Estat, no Vox a Borriana, no sé què, l'Estat i tot el seu aparell tenen un objectiu des de fa molt de temps, que és esborrar la llengua catalana. I en la mesura que això no es digui amb claretat i que, per tant, la solució és fugir de l'Estat, és ajudar-los a aconseguir el seu objectiu. Em sap greu dir això perquè em sembla una obvietat, però clar, és una obvietat a la vegada que quan veus al teu voltant, per exemple, ahir quan va sortir la notícia del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, en Nuet, en Joan Josep Nuet posava la notícia de TV3, el diputat dels Comuns i d'Esquerra Republicana després, i ara em sembla que és el... Però és un diputat d'aquestos que ha canviat d'idees o és que Esquerra Republicana ha canviat d'idees i s'ha fet del que pensava aquest diputat abans? Bueno, també hi ha el diputat de La Vanguardia, el diputat dels Comuns... Doncs... En Nuet posava la notícia de TV3 on s'explicava la resolució aquesta o pseudo-resolució del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i la seva reflexió era aneu
aneu quedant-vos a casa el 23J. Quan justament el que hem vist i el hem pogut apreciar, que al Congrés dels Diputats ells són incapaços de fer res. I crec que ells, i segurament tothom, però és mantenir la ficció de que per allà es pot anar, i em sembla que això és molt perillós. Això no va dir, perquè per respondre a aquesta sentència, la consellera d'Educació, Anna Simó, ja ha anunciat que el govern prepara un nou decret que definir com s'han de fer els plans lingüístics i que donarà suport jurídic als centres, però és que fins ara... Però que no l'havien fet, aquest decret, ja? No, un de nou. Però no en van fer un l'any passat? L'havia anunciat al Cambrany, però no l'havia portat a terme. I ara diuen que està preparat i que serà la resposta a aquesta sentència. Però és que, clar, és el que diu l'Albano. Des d'Esquerra s'han fet moltes iniciatives per dir que s'aconseguiria aturar aquesta ofensiva. Parlem de la llei CELA, que s'havia de servir perquè s'acabés els problemes, o parlem de la llei que es va aprovar al Parlament, la modificació que es va fer de la llei al Parlament de Catalunya, i res ha servit. Aquest article de l'Otbou, on te fa, diguéssim, la cronologia de totes les vegades que és l'exemple perfecte, és la documentació de la idea que jo estava posant abans sobre la taula. L'article, després no sé si us podeu posar sota el link, busqueu. Però bueno, busqueu. És bàsicament dir, aviam, totes les coses que s'han fet al llarg d'aquest temps, tal, ell ho fa cronològicament i queda molt clar. Però, en definitiva, és això. És mantenir la ficció de que la Generalitat fa alguna cosa. I això és el pitjor que pots fer, perquè en realitat el que estàs admetent és que la teva única capacitat és fer veure que fas, quan a la vegada no fas. I això és el que tu deies. Escolta'm, ara tots a plorar què ha fet el govern al País Valencià, que ha fet, és a dir, totes les coses que s'haurien d'haver fet i no s'han fet. I jo, abans, no sé si és el moment, jo abans he trobat a Twitter una imatge. Sí, ara l'Aleix ens la posarà. He trobat a Twitter una imatge, no sé de qui és, perquè... L'explicaràs per qui ens estigui escoltant només. Vale, però la gent ja l'està veient. Vale, molt ràpid. No, es veu... Diguéssim, els ninotets de dalt són els catalans, no? Any 1, hem de fer alguna cosa per normalitzar la llengua. Any 2, a cada any van fent coses. Ara hem de fer 37 milions de signatures. Tota la tots els intents i les coses i els consensos que es proposen per defensar el català, bla, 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 durant 4 anys. Bé, ja ho veurem en la propera legislatura i arriba l'espanyolisme i en 2 dies, en 2 setmanes ho soluciona todo. Puta Catalunya ja està fuera lo del puto catalán. Vull dir, per què la defensa del català s'autoimposa consensos, signatures, grans acords? Per què és aquest autoboicot quan, escolta'm, fem el que cal fer? Perquè vivim presoners d'aquesta noció de que no pot haver-hi conflicte amb la llengua, de que tot ha de ser consens amb la llengua, però consens amb qui? Si estàs en guerra, no? És a dir, que estan tornant a ficcionar la pau, no? És a dir, jo crec que tot això és que, clar, al final totes les tertúlies les podríem acabar en 5 minuts dient que tot això ja ho sabíem, les respostes a la independència. És a dir, amb això acabarien totes les tertúlies, perquè al final el problema de la llengua quin és? El problema de la llengua és que la primera vegada que hi va haver un intent seriós de blindar la llengua va ser la reforma de l'Estatut. La reforma de l'Estatut que amb un govern del PSOE, amb una majoria de magistrats del Tribunal Constitucional nomenats pel PSOE i amb un defensor del poble nomenat pel PSOE es varen carregar i varen, sobretot, eliminar qualsevol noció de que el català pogués ser preferent, que el català pogués estar protegit, que el català pogués estar blindat. Van dir, al contrari, que el català molt bé, sempre i quan es garanteixi l'espanyol a les aules, als mitjans, a tot arreu. És a dir, per tant, hi ha un intent de país d'arreglar moltes coses, de blindar competències, de blindar finançament, de blindar infraestructures, de blindar el reconeixement nacional, de blindar la llengua, que es diu reforma de l'Estatut. Es va aprovar el 2006, el 2010 se'n va anar a fer punyetes i des d'aleshores al país hi ha una majoria independentista. I, clar, el resum de tot plegat és quan farem la independència? Ara m'ha vingut al cap que fa poc,
pots respondre a la pregunta de quan farem la independència, Albano, si vols, No. perquè t'ho ha mirat molt directament. M'ha mirat tu. a mi, no? Sí. Bueno... Tens la bola o...? No tinc la bola, però sí que hago metatertúlia. Ara Vale. tu deies, podríem acabar les tertúlies en 5 minuts, però jo crec que una part d'aquesta feina de fer la independència de l'Estat, que és evidentment irreformable, és fer aquest exercici de pensar-nos a nosaltres mateixos, de posar-nos en qüestió els nostres errors, aquesta imatge de la que veiem abans, no? Aquestes pors que jo crec, aquestes pors que tu dius, ostres, aquests consensos, aquestes autoimposicions, aquesta por a crear conflicte, tot això no és una cosa que neix del no-res. Al final, potser es tracta d'una cosa que la societat catalana i els catalans se'ls hi ha imposat des de fa molt de temps. És com lo de que parlar català és de mala educació. Això s'ha inculcat, o sigui, això és enginyeria social que s'ha inculcat durant molt de temps, i desfer-se d'això, desfer-se d'aquesta indefensió i aquesta incapacitat de pensar més enllà de lo que dirà l'altre, aquest autocentrament, de manera un petitíssim gra de sorra, però parlar d'aquestes coses i preguntar-nos per què passen, jo crec que és una de les claus. Ja sé que era retòrica, no?, la teva pregunta, i els 5 minuts, però jo de veritat, és veritat, podríem acabar-ho tot dient... com era això que no es pot dir a TV3, lo de puta Espanya, no? Podríem acabar-ho aquí i ja està, però sí que és veritat... No deien ni puta Espanya, deien... Com era? Pi... Puta nit i bona Espanya, no? Puta nit i bona Espanya, correcte. Però aquest exercici constant, que no és només fer el memorial de greuges, és prendre consciència, i costa, perquè ens han entrenat justament pel contrari, i els nostres representants fan pedagogia cada dia del contrari. I bueno, aviam que ens explica l'Anna Simón, pues que expliqui. No, t'anava a dir que en tot això, aquesta reflexió que està fent l'Albano i també feia el Josep, fins a quin punt també no hem d'esperar que facin els polítics i hem de fer nosaltres, no, d'alguna manera? És a dir, no, la llengua no sobrevivirà només perquè els polítics decideixin prendre coses. Nosaltres també podem fer petites coses que faran que la llengua continuï, o que la nostra cultura continuï. Hi ha un llibre magnífic de la Carme Junyent que es diu El català depèn de tu. A mi em va semblar molt inspirador i molt empoderador, i crec que si un dia Josep Costa és president de la Generalitat, me plantaré en la plaça Sant Jaume i l'exigiré que imprimeixi una còpia per cada català i la regali pels carrers. És un llibre magnífic que ens ajuda a prendre consciència del nostre paper com a parlants. Dit això, la llengua és un fet polític, i per tant és un fet estructural, és un fet social, i per tant la política i les institucions polítiques tenen molt a dir. És a dir, és veritat que no podem externalitzar i dir, mira, és que els polítics no fan res, perquè com a societat també tenim eines per enfortir-nos i tal, però a la vegada tampoc els hem de disculpar, i les institucions, si no serveixen per això, per què serveixen? Perquè al final estem parlant de drets fonamentals conculcats, etc. No? No, al final, la qüestió... Això ho deia un llibre que es va escriure fa molt de temps, que era sobre drets lingüístics, i començava explicant la noció de drets lingüístics, no? Aquí tots ens omplim la boca de la noció de defensar els drets lingüístics, no? Les oficines de drets lingüístics, de protegir els drets lingüístics, però clar, començava aquest llibre explicant, els drets lingüístics no són una cosa individual, perquè ningú demana el dret a parlar amb si mateix. És a dir, per tant, hi ha molts drets que tu els exerceixes sol, no? Que són drets que tu tens individualment en relació amb l'Estat, en relació amb els altres, però els drets lingüístics són drets que s'exerceixen col·lectivament, que s'exerceixen en societat. I si no hi ha una societat
que té competència, que té coneixement i que té disponibilitat lingüística, els drets lingüístics no tenen cap sentit ni cap contingut. Per tant, nosaltres podem intentar reclamar moltes coses i fer moltes coses, però... I es pot però... fer una autotutela també dels drets, sí, com a ciutadans. Correcte. Però llavors vol dir que donem per perduda la capacitat de representació en les institucions que ens puguin ajudar i aixoplugar i... No, suposo que tots en part són responsables. I ho deia perquè aquesta setmana s'ha fet viral un TikTok d'una tiktoker catalana que deia això, que em posarà a l'eix ara. M'enfado quan estic a la cua d'un supermercat o d'un forn de pa o d'on sigui i sento que el caixer o la caixera parla en català a la persona que està tenint, en plan... Ai, m'ha caigut la barra de pa. Ui, perdó. Parla el català com a primera llengua o que té facilitat, no té cap problema, d'acord? I llavors em veu a mi, amb aquesta cara que tinc, així en plan, vale, que tinc els ulls una mica atxinats perquè sóc asiàtica, i va, i em parla en castellà, i li contesto en català, en plan, no cal tiquet, no en efectiu, en targeta, el que sí, i em segueix parlant en castellà, ostres, que petes. Així que recomanació, no feu aquestes coses, si us plau, vale? Vinga, gràcies. Recomanació, no feu aquestes coses, sisplau. No? Vull dir, aquestes coses sí que depenen de nosaltres, per exemple. Això són prejudicis, diguéssim, molt lletjos d'associar determinades faccions, diguéssim, o trets físics de les persones amb la llengua que intuïm que parlaran. I, per tant, jo crec que tenim un país, o vivim en un país, que ja és prou divers com perquè ens traguem del cap aquests comportaments, no? I aquests prejudicis. Jo crec que és evident que tots hem de fer molt més per la llengua, però segurament aquests prejudicis, si algú els té, si no, el depenent o la caixera o la cambrera o el que sigui té aquests prejudicis, és perquè no està acostumat al que és normalíssim, que és que gent de tots els orígens i aspectes parli català amb total normalitat. I potser, i la manera de difondre això segurament és que hi hagi més diversitat també en les televisions, en les xarxes, a tot arreu, no? És a dir, que la gent vegi com normal que el català es parli amb tots els accents i per gent de tota condició. Però jo volia insistir en que al final el que determina la supervivència d'una llengua és el fet que tingui una societat, un territori, un estat al darrere. És a dir, al final, la política lingüística és el que determina el futur d'una llengua. No hi ha pràcticament cap exemple que una llengua hagi sobreviscut només amb la voluntat dels parlants. Bàsicament perquè la llengua és un element que s'expandeix territorialment i que coincideix en moltíssimes circumstàncies amb la idea de la nació, amb la idea de l'Estat i amb la idea de les llengües oficials, amb idees que van molt més enllà de la comunicació. Van a la identitat, van a la sobirania, van al poder polític, i per tant no podem despolititzar la llengua. La gent s'ha de treure del cap la noció, i jo crec que, ho deia abans, en part una mica també a certes entitats que defensen la llengua, etc, que han tendit a despolititzar o a voler treure del debat polític una cosa que és intrínsecament política, que va lligada a la identitat, que va lligada al poder, que va lligada a la sobirania. Una llengua sense poder és un dialecte. Per tant, la solució és? Un altre cop. La solució és la independència. Hi ha primer, una mica en relació a això, aquest fenomen de l'Estat com a garant de certs drets. Des de l'esquerra, moltes vegades, i crec que amb raó, es parla de que deixar les coses en mans del mercat sense cap aturador, és a dir, no sé, el dret a l'habitatge, el dret a tenir una alimentació
saludable, el dret a respirar un aire pur. No és una cosa que es pugui deixar sense regular. De fet, vivim en una societat on aquestes coses s'intenten regular, s'intenten regular els lloguers perquè la gent no desaparegui, que això té una relació directa amb la llengua. Aquí estem a Barcelona, en un lloc on la ciutat, per una qüestió d'habitatge, expulsa parlants de català. Això és una realitat. Per tant... És que fa 200 anys la normalització lingüística la feien els capellans. No? És a dir, l'estandardització de les llengües i el contacte, diguéssim, una miqueta més enllà del propi àmbit personal, doncs era la pràctica de la religió. I ara és tota la presència de l'Estat. És que al final l'Estat és més de la meitat del PIB a la majoria de països occidentals. I per tant, tens la salut en mans de l'Estat, l'educació en mans de l'Estat, els serveis socials en mans de l'Estat, i per tant la llengua que fa servir l'Estat és determinant dels usos lingüístics d'un territori. Llavors, de la mateixa manera que defensem la intervenció política, podríem dir de l'Estat, però dic la intervenció política per ordenar coses que ens fan viure millor, moltes forces d'esquerra, quan arriba el tema de la llengua, allà no, allà que cada un... Allà s'imposa, diguéssim, una economia de mercat, no? Escolta'm, si aquí vivim molt bé, cadascú que parli el que vulgui. I això és una fal·làcia, és com dir, no, aquí cada un que pagui el sou que vulgui. Que no s'acceptaria mai que no hi hagi un salari mínim, que no hi hagi convenis col·lectius, perquè són eines socials que protegeixen drets de col·lectius. Pues és curiós veure com des de l'esquerra, en molts àmbits, i aquí a Catalunya, però també al País Valencià i tal, es veu que pel que fa a la llengua millor no tocar gaire i no reglamentar, perquè sembla ser que màgicament l'economia del mercat lingüístic farà que totes les dues llengües perviuen, quan els fets palpables són els que són, que hi ha una llengua que retrocedeix i una que s'imposa. I acabo amb una cosa que em va passar a mi, al meu poble, comprant en un supermercat que porta una gent del Punjab, que parla en català millor que jo, perquè han nascut aquí i els seus pares són del Punjab, un noi negre que havia vingut a recargar el telèfon i jo mateix estàvem tots tres parlant en català. Un sud-americà, una persona, suposo que filla de gent del Punjab, i un noi negre, pues, va entrar un català a preguntar si quedava pan. El noi fill del Punjab li va contestar en castellà que no, ja no me queda, vuelve de aquí 15 minutos. O sea, era un sud-americà, un fill d'hindús i un noi negre que vam haver de deixar de parlar català perquè havia vingut un català. I em sembla que... seria un gag d'una pel·li, però és que això passa constantment, no? I bueno... i perdó, va haver-hi una consellera que, amb més o menys encert al Parlament, va intentar dir això, exposar aquest problema, i recordeu que... ara no me'n recordo el nom. Recordeu que era una consellera que va intentar dir que, escolta'm, la gent que veieu que sembla o que té un determinat aspecte, no li canvieu al castellà perquè això... Recordeu? És una forma de discriminació. És una forma de discriminació L'Aleix em diu Anna R, que creu que era l'Anna R. Sí, l'actual presidenta del Parlament. L'actual presidenta del Parlament. Sí, era Anna R? Sí. No va ser la consellera... Va ser una pregunta que va fer la consellera. Vale. Sí. Llavors, per dir això que deia aquesta noia del TikTok, se li va donar la volta des de l'Estat i es va qualificar de racista i de no sé què a qui defensava fer servir la llengua amb tothom, independentment dels nostres prejudicis o independentment de l'aspecte que pogués tenir algú, no? Bueno, en fi. Agafant una mica això de les esquerres que deies, no? Avui Vicent Partal feia l'editorial parlant una cosa... És a dir, ens anem a un altre tema, també ens anàvem al tema de l'Ajuntament de Borriana, que ha decidit deixar d'estar subscrit en diverses publicacions
Ell diu catalanistes, no sé si Cavallfort o es pot dir que és catalanista o és una... És que, clar... Però bueno, això és un altre debat. Utilitzar la llengua catalana és ser catalanista. Clar, no. Utilitzar la llengua catalana és ser un dissident per un estat monolingüe com l'espanyol. Clar, però el Camacuc o el Cavallfort l'únic que fan és explicar històries en català, vull dir, no sé què tenen tampoc de catalanista, però és molt subversiu ensenyar català als nens. Sí. I llavors, Vicent Partal parlava d'això, no?, l'editorial, que deia ara ens posem tots fem un gran escarafall que el que està passant ara a Borriana, però què ha fet durant aquests 8 anys els governs d'esquerres que ha governat el País Valencià per aquestes revistes? I com que semblava interessant aquest punt de vista, he convidat Vicent Partal a connectar-se a la tertúlia des de la redacció de VilaWeb. Vicent, bon vespre. Hola, què tal? No sé si estaves escoltant-nos i el que deia l'Albano, no? De sí. Què han fet des de les esquerres durant aquests anys, no? I potser que deixem d'assenyalar tant, de posar tant el crit del cel quan passa una cosa d'aquestes i fem més nosaltres, no?, d'alguna manera. Sí, estava escoltant i n'hi havia, com a mínim, 2 coses que m'han agradat molt. L'anècdota que ha explicat l'Albano era sensacional i el Costa ha fet al·lusió a una frase aquesta famosa de que una llengua és un dialecte amb un exèrcit i una armada, que és una frase precisament que va escriure Max Weinreich, que era el Pompeu Fabra del Yiddish, el codificador del Yiddish. Si no recordo malament, en Yiddish era alguna cosa així com Sprach ist ein Dialekt mit einer Armee und Flot, i que posa de relleu, això ho va dir als anys 40, posa de relleu que la llengua és política, és indiscutible, ja no ho pot discutir ningú, no? Que per tant les decisions que s'han de prendre són decisions polítiques quan tu estàs parlant de política lingüística. Però bé, anem a Borriana. Jo en el cas de Borriana a mi n'hi ha diverses coses que efectivament me sorprenen del debat que està havent. Una, la primera, és de quina forma tots li estem fent el xoc a Vox. L'únic guanyador de la polèmica de Borriana és Vox. Quan la polèmica era petita, diguem, a VilaWeb, per exemple, va votar per no fer notícia, al final l'hem hagut de fer perquè tothom en parla i tampoc pareixerem ara que estem intentant-ho amagar, però fixeu-vos que hem partit d'una no notícia. És a dir, un regidor de Vox entra a crits en la biblioteca dient que s'han de retirar aquestes revistes i que no es pagaran mai més, etc., i no sé què més, però no n'hi ha cap ordre municipal, no n'hi ha cap acord del ple, no n'hi ha cap cosa, fins i tot no està clar que s'hagin retirat de la biblioteca i que estiguen encara allí, no? I està claríssim que estan pagades i que per tant els arribarà a la biblioteca. D'una cosa que és molt poca cosa, és molt greu, en termes filosòfics és molt greu, però és molt poca cosa. En plena campanya electoral, el que hem fet és regalar-li a Vox un anunci espectacular, que és, mireu, nosaltres sí que acabem amb els catalans. Perquè això ja és segut a tot l'Estat, aquest tema, no? I com som tan rucs de fer tant de seguidisme d'un regidor de Borriana que ha fet una cosa que no sabem ni si l'ha fet, en realitat, no? El segon tema, òbviament, és el cinisme. És a dir, durant 8 anys, el govern del Botànic, que ha estat manant durant 8 anys, pràcticament no ha ajudat en res. Ni a Camacuc, ni al diari La Veu, ni al Temps, ni a ningú. La major part dels diners de política lingüística per mitjans anaven a parar a pàgines especials de diaris amb seu a Madrid o a la versió que el Levante fa amb un traductor automàtic que és de risa, perquè, en fi, recordeu, així també passava fa temps amb el periòdico, per exemple, no? Que diu, en fi, tradueix de mala gana i tal, no? I durant aquests 8 anys no s'ha fet res per consolidar que l'empresa de Camacuc o l'empresa del Temps, i evidentment Enderroc i Cavallfort i tots els altres, siguin més potents. Però, en canvi, avui tenim tot el Partit Socialista del País Valencià i tot Compromís vinga a fer crits per la censura de Vox a l'Ajuntament de Borriana. I a mi em sembla d'un cinisme monumental. Perquè, clar, els catalans reaccionem de meravella quan hem de reaccionar, però què fem per fer sòlides les coses?
Quanta gent, per exemple, està parlant de Borriana i parlant de Cavallfort perquè no sap ni dir el nom de Camacuc sense saber ni on està Borriana. I això em porta a un altre tema, i ja n'estic traguent massa sobre la taula, que és la condescendència amb la qual ben sovint des del Principat es tracta el País Valencià o a les Illes, i suposa que en Pep Costa estarà d'acord amb mi en això. S'ha creat un model que és, i que en la transició va fer molt de mal al País Valencià i al Principat, i que ara podem repetir-lo i ens farà el mateix mal, que és hiperreaccionar a qualsevol cosa que passa al País Valencià, situant una cosa mega dramàtica com que s'acaba el món, però en base a poder-se quedar descansats de lo bé que estem al Principat. Que no ens passen aquestes coses que els passen als desgraciats dels valencians o als inútils dels mallorquins. No? I això és terrible, perquè en el fons ens porta a un final molt clar, que és la major part de l'independentisme, perquè prové de l'autonomisme, prové del PSC i de Convergència i Unió, no ha assumit el marc nacional. No ha assumit que la nació no és l'autonomia. No ha assumit que Catalunya no és el que Espanya i França diuen que és Catalunya. I aleshores, com que no han assumit això, fan un ús instrumental de les coses que passen. I algú es pensa al Principat que això que ens estan fent els catalanoparlants de Borriana que els espanyols tindran un tracte diferent amb els catalanoparlants de Borriana o amb els catalanoparlants de Manresa? A sant de què? Això és autoenganyar-se. El que faran serà fer-ho en la mesura que puguen fer-ho. I, evidentment, ara mateix a Borriana és més fàcil que a Manresa. Però res més. No? I aquí n'hi ha, ja posa massa temes sobre la taula, perdó, n'hi ha una situació que la gent, sobretot la gent del Principat, no l'entén, i els valencians ens molesta molt, això. Josep. És que jo crec que tot plegat, ara ho veurem, no sé si l'encertaré o no, però jo tinc la lleugera sospita de que tot això obeeix a una cosa, que és que estem en campanya electoral, bàsicament. És a dir, el diari Ara, que és una de les capçaleres nacionals en paper del país, fa un gran titular a tota pàgina d'això de Borriana, i jo crec que m'hi apostaria, diguéssim, bastant, que si no estiguéssim en campanya electoral i si la seva línia editorial no fos la de mobilitzar la gent amb la por de que venen a l'extrema dreta i tot això, aquest titular no l'haurien fet a la portada. És a dir, que potser estem exagerant o estem instrumentalitzant debats, una no notícia, com deia ara en Vicent, per interès partidista polític de que estem en campanya electoral. Potser amb una mica de sort, quan s'acabi la campanya electoral, ens deixen de prendre per rucs. No, però és que l'altre dia a Monistrol de Montserrat, que mana el PP, perquè els partits independentistes són tan inútils que no són capaços de posar-se d'acord ni en evitar que mani el PP, van censurar una obra de teatre d'aquests que abans estava al Teatre de Guerrilla, no recordo el nom, Fel Feixedes. Van censurar. Va acabar, aquella obra no es va fer. I heu vist titulars sobre això? S'han fet pàgines grans explicant això? No. Doncs moltes gràcies, Vicent, per aquest punt de vista. Et veiem la setmana que ve aquí, oi? Crec que vindràs a Tertúlia. Alguna cosa m'han dit, sí. Sí, vale. Hi ha algú que se'n va a vacances i has de substituir, em sembla. Vale. Fins la setmana que ve. Adéu. Doncs això que deia el Vicent, vols apuntar alguna cosa, Albano? Sí, vull apuntar això que has dit tu abans de dir, no, escolta'm, Cavallfort al final és una revista per nens. I sí, és veritat, és una revista per nens, i en un país normal seria només una revista per nens. Clar, la pregunta és si ens podem permetre... És a dir, no podria ser que els de Vox tinguessin raó? O
O sigui, ells són capaços molt clarament d'identificar que el perill per la seva nació i pel seu estat és cavall fort. Ells ho tenen molt clar. Nosaltres diem, no, però si és només per nens. No, té un paper, té un paper fonamental per els nens. Aquí també potser, i tant, o sigui, abans jo deia aquestes coses que hem assumit, no?, d'acusacions que se'ns han fet, i tant que s'han d'adoctrinar els nens. Tots els països adoctrinen els nens. Jo vaig créixer a l'Argentina, doncs me van explicar qui era José de San Martín, com s'havia rebel·lat contra els espanyols, com el virrei Cisneros va haver de sortir corrent perquè si no el pelaven. I jo tenia 6 anys i m'explicaven la guerra d'independència. A tots els països... No, amb això no vull dir ni que calgui mentir als nens, ni que calgui caure en xovinismes. Ara bé, que els nens d'un país puguin tenir revistes en la llengua del seu país és part fonamental del país. I per això, amb molt bon ull, aquesta gent identifica, potser molt millor que nosaltres, l'amenaça que suposen aquestes coses. No? I nosaltres, no ho dic per tu, en general diem, ostres, però si no passa res, si només... No és només una revista per nens. Això vull dir que ens han fet fins i tot... En Pere Antoni Pons l'altre dia en un tuit deia, és que ara mateix parlar català és una de les coses, una de les accions de lluita antifeixista més potents que hi ha. No? Per què? Perquè ells fa molt de temps que han identificat que el català està a la base del gran problema que tenen per esborrar del mapa els catalans que posen en qüestió la unitat del seu estat. I clar, en plena campanya electoral veus els de Podemos a les Balears parlant en castellà. O veus els vídeos de Compromís, recordeu aquell vídeo que es va fer en castellà, i dius, bueno, pues, llavors han guanyat els altres, t'han fet creure totes les mentides que diuen contra tu, te les creus més tu que ells. I ells sí que identifiquen quina és la veritable amenaça. És que l'adoctrinament principal que apliquen i que al final acaba colonitzant fins i tot la mentalitat dels catalanoparlants és que el castellà és neutre i que el català és polític. No? És a dir, la llengua dominant és neutra, no crea conflicte, està despolititzada, tothom la parla, tothom la sap, no és problemàtica. I la llengua que volen dominar, la llengua que volen foragitar, la llengua que volen minoritzar, és política, és conflicte, és problemes de comunicació, és un esforç per aprendre-la, és un esforç per fer oposicions, demostrar el coneixement. Al final, és a dir, fins i tot una cosa tan bàsica com això, és a dir, quan tu vas a fer unes oposicions per un lloc de funcionari, el castellà se't suposa i el català l'has d'acreditar. O sigui, només això ja et crea un marc mental de que hi ha una cosa que és normal, que és com l'aigua, que està per tot arreu, que forma part del paisatge, i després hi ha l'anormalitat, que és justament la llengua del país, no? Vale. I aquesta Aquest és l'adoctrinament principal a la que ens sotmeten. Aquesta anormalitat no neix del no-res, sinó neix d'una història, i, per exemple, fa poc la Plataforma per la Llengua feia una enquesta on se li preguntava a catalanoparlants en un control de la policia en carretera quina creu que és la llengua més segura, entre cometes. O sigui, en què respons en un control de carretera? Respons en castellà. És una pregunta retòrica, no? Bueno, però també la feien en el cas dels jutjats. És a dir, si tu t'estan jutjant i t'està jutjant un jutge que no coneix la teva llengua, home, si ets un país ocupat. Però és que, a més, si depèn d'aquell jutge la teva llibertat o la multa o el que sigui, i a sobre tu li diré... Pues la majoria una gran part de la gent deia a l'enquesta, escolta'm, ja parlo castellà, no? Vull dir que aquest comportament no és només una psicologia creada, respon a situacions
fins i tot de perill i fins i tot d'indefensió, no? No és només un costum que tenen els catalans, és un costum adquirit. Jo moltes vegades m'he preguntat si, per exemple, aquesta idea de que els catalans són més reservats en comparació amb altres... Ostres, és que si durant segles i durant decennis parlar en català en públic suposava un risc, probablement la identitat d'aquell poble ha de ser una identitat de parlar més baixet, de parlar menys, no? Per què? Perquè si tu de petit veies als teus pares que millor ara no parlem, ja parlem quan no arribem a casa, això, no sé si hi ha estudis d'això, no sé si algun dels nostres espectadors quan ho vegi sap, però jo crec que aquestes coses de la psicologia col·lectiva s'arrosseguen i s'arrosseguen durant moltes generacions. Bé, és psicologia dissident, és psicologia d'una minoria que et demostren cada dia per activa i per passiva que fas nosa. I potser que assumim nosaltres això que dèiem, que parlar català és fer política, que editar llibres, editar revistes, editar diaris en català és fer política i que... Per què és fer política? No perquè a nosaltres ens vengui de gust polititzar les coses. No, és que quan tu ets una minoria dins un estat que et considera una anomalia, qüestionar aquest domini de la llengua estatal, qüestionar el domini del nacionalisme d'estat, és fer política. I, per tant, potser que ens traguem una mica també aquesta por i aquesta inquietud sempre i assumim que defensar la llengua és fer política i que ensenyar la llengua és fer política i que combatre el feixisme és la mateixa política, és defensar-nos a nosaltres mateixos i construir un futur pel país. Acabo amb una reflexió. Tu deies abans que la llengua gran és la neutra, no? Que sembla que aquella no és política, i tu deies, no, és política. Prou que ho saben els francesos i els espanyols, que tenen milions d'euros dedicats a defensar el castellà i l'espanyol. És a dir, nosaltres estem aquí com... Ho hauríem de polititzar o no? Quan els grossos, quan l'estat francès inverteix milions d'euros en la seva indústria cultural per tenir-la d'una llengua com el francès, quan l'Instituto Cervantes és una màquina de defensa... Ara estic parlant de la part bona del que és l'Institut Cervantes, és moltes més coses, però l'estat espanyol té molt clar que ha d'invertir moltíssims diners perquè la llengua d'aquest estat hi sigui present, estigui a tot arreu. A l'Argentina hi havia ple d'escoles d'italià, perquè l'estat italià pagava escoles d'italià als fills dels italians que vivien en Argentina. Tots els estats ho fan. Sembla que els únics que han d'explicar que volen fer polítiques lingüístiques són els catalans. Però és que els altres no paren de fer-la. És que segurament, jo no sé si ha arribat ja el moment, però algun dia ens haurem de plantejar una de les polèmiques que hi havia l'altre dia és que si s'havia suprimit al País Valencià la Direcció General a les Illes es va suprimir la Direcció General de Política Lingüística. Al País Valencià em sembla que hi havia una oficina de drets lingüístics que de moment no ho han fet, que volen tancar-la, que han dit que la volen tancar. Sí. I si canviam de mentalitat? I si tancam nosaltres les direccions de política lingüística, les oficines de drets lingüístics i tota la política de llengua i ens dedicam a fer política i punt? És a dir, que la defensa de la cultura, la defensa de l'empresa, la promoció cultural, la promoció educativa, tot això sigui normal que funcioni en català i que totes les polítiques públiques s'exerceixin en català. I, per tant, ja no necessitis, diguéssim, un departament de llengua, precisament, perquè si al final la llengua és tot. Tot funciona en una llengua o una altra. És que, de fet, aquesta és una gran discussió que hi ha hagut també a nivell filosòfic, perquè gent progressista deia, no, però és que l'Estat, el govern, el poder polític ha de ser neutre, no ha d'interferir en quina llengua parla la gent, en quina religió practica la gent, etc. I clar, això s'ha dit i s'ha escrit, i gent molt respectada i molt respectable, grans filòsofs que han dit no, és que l'Estat ha de ser neutral, l'Estat no ha de prendre partit per les diferents
diguéssim, identitats, cultures, procedències de la gent, sinó que ha de tenir un marc neutral. I dius, escolti'm, des de quan un estat o un govern pot fer política, pot prestar serveis sense cap llengua? Tu pots dir que la gent practica la religió a casa seva. O sigui, tu pots abstenir-te de tenir una religió oficial, però no pots evitar tenir una llengua oficial. Pots tenir-ne més d'una, però quan tu proveeixes serveis, quan escrius lleis, les escrius en una llengua. Quan publiques aquestes lleis, les publicaràs en una llengua, o en dos o en tres, però no pots exercir res, no pots prestar cap servei, no pots exercir el poder, no pots estructurar una societat sense una llengua oficial. Pots tenir-ne més d'una, però no tenir-ne cap simplement no és una opció. Sobre la neutralitat, molt breu, sobre la neutralitat. No existeix la neutralitat lingüístico-política. No pot existir. I si no, ves a qualsevol cinema i quina casualitat, no sé per quina casualitat, deu ser algo neutre, que el 97% de les pel·lícules que hi ha als cinemes estan en castellà i venen d'Estats Units. No venen d'Iran ni de França. Vull dir, a veure... Anava a dir-vos que tocava canviar de tema. La veritat és que ha sigut molt interessant tot això que hem parlat del català i us he deixat anar fent perquè em semblava que era interessant entrar a fons, debatre-ho, però avui també volíem parlar una mica de campanya electoral, perquè no sé si us heu adonat, però estem en campanya electoral. Bé, parlant de la llengua ja hem parlat de la campanya electoral, no? És a dir, perquè segurament si no estiguéssim en campanya electoral, com deia abans, no estaríem parlant de la llengua. Ho dic perquè no sé què us està semblant aquesta campanya electoral. Què destacaríeu d'aquesta campanya? Us està interessant alguna cosa en especial? Jo m'he apuntat 3 cosetes, molt ràpides. Una la vaig dir, crec que la tertúlia passada, que a mi em segueix resultant molt interessant i simpàtic i lloable que Esquerra Republicana tingui un candidat de l'avantguàrdia. És a dir, que el conde de Godó hagi ampliat la base i hagi pogut posar un columnista insigne de l'avantguàrdia enmig de la campanya lloar l'avantguàrdia. Abans que parlàvem de política cultural i lingüística i tal, Francesc Malcàrvaro defensant des d'Esquerra Republicana un diari de la monarquia em sembla un regal d'aquesta campanya electoral que fa que sigui interessant. Després, l'Aina Vidal li van preguntar, jo vaig veure una captura de pantalla a Twitter i vaig dir, això no pot ser veritat, i vaig haver de buscar l'entrevista per llegir-ho amb els meus propis ulls, i sí, era veritat. Atenció, li pregunten, Yolanda Díaz, Aina Vidal, candidata dels comuns, En Suma Comú Podem. Sí, li pregunten, Yolanda Díaz acceptaria un referèndum d'autodeterminació com a escenari resultant del diàleg? I la resposta d'Aina Vidal és, no ho sé, li hauríeu de preguntar a ella. Vull dir, ostres, quina meravella! Hem de fer pel·lícules, veus? Si tinguéssim una indústria cultural forta, faríem pel·lícules amb aquestes coses. I la última, i aquí ho deixo, Feijóo ha fet una cosa que m'ha semblat superinteressant en el debat. Ha plantejat obertament la gran coalició PP-PSOE. I li va dir a Pedro Sánchez, escolta'm, si vostè és el que té més vots, jo el deixaré governar si no ha de pactar amb aquells. I si jo tinc més vots, vostè s'absté perquè jo no hagi de pactar amb els altres. El que més em va sorprendre que ho posés sobre la taula tan obertament, però el que més me va sorprendre, o no, és que Pedro Sánchez no sabia ni què respondre. Perquè i aquí te deixo la paraula, tu sempre has dit, faran el que sigui i mai es pot descartar que PP i PSOE s'entenguin i que això dels catalans per allà fent soroll és poc més que un decorat. És que abans ho havíem dit moltes vegades, això de que el PP i el PSOE es podien entendre, però és que no hem de deixar de recordar que el govern de Mariano Rajoy, que va aplicar el 155 i que va enviar a la presó i a l'exili el nostre govern, el va investir el PSOE. I el va investir el PSOE perquè malgrat que hi havia una majoria entre els partits de l'esquerra espanyola i els partits independentistes, ni tan sols se li va passar pel cap al senyor Pedro Sánchez, que era el candidat del PSOE, ni tan sols se li va passar pel cap demanar els vots independentistes per ser investit. Vull recordar, torno a dir perquè ningú se n'oblidi, perquè ningú es despisti, el 2016 Pedro Sánchez era el candidat del PSOE. Pedro Sánchez podia aritmèticament sumar una majoria absoluta per ser investit com a president del govern amb Podemos,
amb els partits independentistes catalans i amb els nacionalistes bascos. Li sobraven diputats de ser investit. Ni tan sols s'ho va plantejar. Mai es va discutir. És que ni tan sols els partits independentistes es varen plantejar d'investir a Pedro Sánchez el 2016 perquè no tinguéssim un govern del PP. Escolti'm, i ara per què és tan important que no hi hagi un govern del PP? El 2016 ningú, ni el PSOE ni els partits independentistes no varen proposar de fer un govern alternatiu en el govern de Mariano Rajoy. I, de fet, el PSOE sí que hi va haver aquella pirueta de que en Pedro Sánchez es va apartar temporalment i va ser el PSOE, diguéssim, l'aparell que va investir en Mariano Rajoy i després ell va tornar per la moció de censura, no? Perquè, clar... Va fer la volta aquella amb el cotxe. Va fer la volta, va fer l'entrevista amb l'Evo dient que si el grup Prisa, que si no sé què... Però, clar, quan es va produir la moció de censura, és a dir, el fet que es produís la moció de censura el 2018 demostra matemàticament, aritmèticament, que es podia haver investit en Pedro Sánchez el 2016, perquè el Parlament era el mateix, les majories eren les mateixes. Per tant, escolta'm, que no ens enredin massa, ja, que no ens prenguin massa el pèl, que ja ho fan... Ho tenen per costum de prendre'ns per tontos. I això de les campanyes electorals, a vegades, ens insulten massa la intel·ligència, els polítics, amb els discursos que ens fan, amb les campanyes, els eslògans... Clar, però que PP i PSOE facin això forma part de... Vull dir, no els podem culpar, i et serveixen per això. A mi qui em preocupa són tots els altres, que volen negar la realitat. Els que ens haurien de representar nosaltres, els que ens haurien de defensar, i estan ballant a la música de la política espanyola, i això és el que més a mi em sorprèn d'aquesta campanya electoral. A grans trets, és a dir, el que més em té fascinat és aquesta capacitat de fingir, de mentir i d'insultar-nos la intel·ligència explicant escenaris, no? És a dir, ostres, passarà això, passarà allò, i no sé què. I tu dius, però si tot això ja ho hem viscut, si no cal anar més que 5 o 6 anys enrere per veure com funciona Espanya i com funcionen les coses. I al final tot ens porta en això que potser ja hem contat alguna vegada, que si tu fas d'independentista, si tu exerceixes d'independentista, Espanya no et vol ningú. Els teus vots no els voldran. No estaràs decidint la investidura. Estaran els altres partits discutint-se entre ells a veure com poden fer govern sense tu, perquè tu ets un apestat, et faran un cordó sanitari i diran, aquests són independentistes, aquests no podem permetre que tinguin un poder de decisió en la política espanyola. Només tens poder de decisió, com es va demostrar amb Esquerra i amb en Rufián, quan vas no enrere. Els hi cobres res. No, quan no defenses la independència. Quan defenses polítiques d'esquerres, quan defenses la reculada de l'1 d'octubre, aleshores ja et volen. És a dir, per fer política espanyola sí que serveixen els vots independentistes. Per fer independentisme, no, perquè et marginen i et tenen això. I ara, una altra cosa que jo volia dir, que volia destacar de la campanya electoral, potser estic fent un spoiler de coses que passaran la setmana que ve, els últims dies de campanya electoral. Però a mi em crida l'atenció, perquè clar, hi ha moltes coses que quan passen les veus venir i penses, ostres, això quan arribi la campanya... Ara dirà el tall de Twitter, el dirà. Vale, me l'apunto. A veure, però que l'ha dit, de perdó. A mi m'ha sorprès que ni el partit més fatxa de la política espanyola encara no ha promès revocar els indults dels independentistes presos. Sí. No ho ha promès ningú encara. És a dir, encara no han tret a l'espantall aquest de que, si guanyen aquestos revocaran els indults i tornarem a tenir presos polítics. I com és que no ho han... No perquè ho sé. Això ven. Jo m'he pres la molèstia de mirar el programa electoral del PP i el programa electoral de Vox i no porten. Fa la feina, no porten. No porten el programa. La revocació dels indults? La revocació dels indults, no. I això què vol dir? No m'atreveix a interpretar-ho. Espera, que encara potser ens estan escoltant i ara ho afegeixen. Bueno, potser no poden. Spoiler. Potser això era la notícia de final de campanya. Bueno, però és curiós. O potser això és la demostració de que els indults no eren una cosa que han arrencat els independentistes, sinó que és una política d'estat, que està per sobre del PP, per sobre de Vox, i que potser algú molt amunt ha dit han d'haver aquests indults. La qual cosa contradiria un dels grans arguments de la campanya, per exemple, d'Esquerra, que és que ells han guanyat els indults. No, els indults probablement són la major victòria del Regne d'Espanya. Hi ha una altra cosa que és que fins i tot, no sé si vosaltres teniu el record o no, però fins i tot
jo mateix em considero una persona informada, que cada dia he llegit normalment moltes notícies, molts diaris i tot. Hi ha una cosa que em té fascinat, que és que el PP, en el seu moment, va fer una campanya de recollida de signatures contra els indults. I jo no sé quantes signatures van recollir, perquè de sobte va desaparèixer del mapa aquesta campanya i ningú mai més va sentir-ne parlar. Tothom recorda la furgoneta carregada de caixes amb signatures de l'Estatut, no? El 2006, 2007, quan el PP va fer tota aquella campanya massiva de Firme contra Catalunya, no? I varen presentar-se al Congrés allà amb una furgoneta carregada de signatures, de 4 milions de signatures en contra de l'Estatut de Catalunya. I ara, quan es van fer els indults, van fer la mateixa... se suposa que van fer el mateix, no? Van anunciar. Van començar a fer-ho. Van començar a recollir signatures contra els indults i de sobte aquesta campanya va desaparèixer. I ja t'he dit, jo que he llegit diguéssim, tots els diaris que s'han publicat bàsicament des d'aquell dia, no sé què va passar amb aquella campanya. Una cosa més sobre la campanya. Una molt... Encara no he sentit cap diputat o cap candidat independentista que prometi que es plantarà en el faristol del Congrés i que parlarà català fins que vingui la Guàrdia Civil a treure'l. D'acord, doncs amb això... Queda una setmana. Queda una setmana, d'acord. Us avisa. El van avisa. Amb això acabem per avui. Tornem la setmana que ve, encara que una se'n va de vacances i no hi serà aquí, però tindreu Vicent Bertal aquí presentant la tertúlia proscrita i ens tornem a veure el 24, això sí. Fins la setmana que ve.